Podem arrencar avui la consulta a les bases per decidir si continua o no amb la moció de censura que vol presentar contra Mariano Rajoy. De moment, des de la formació no proposen un candidat alternatiu a president del govern, però diuen que estan oberts a rebre propostes. A la consulta, que durarà tota la setmana, estan cridades a votar 480.000 persones. Cuantos más seamos los que digamos que hay que echar al Partido Popular de las instituciones, mejor, y ojalá batamos el récord de Vista Alegre 2.